Um, jo, Lara, agrair-te molt el, el pregó, sobretot el, el to i la manera en què ho has explicat. Suposo que tots heu vist que només ha actuat quan parlava en camaco, eh? El que més és de veritat, eh? No, una mica agafant el que ha dit ella, si avui tinguéssim aquest rei del conte que ens ha explicat per, per aquí i preguntés a veure què podríem fer a la ciutat perquè Lleida fos, això, desjumbrant i reconeguda, segurament nosaltres li proposaríem que fes la plegada. Perquè, us ho creieu o no, quan sortim a fora i tenim l'orgull de representar aquesta ciutat i anar amb el caragol tur a tot arreu i explicar el que fem aquí a Lleida, doncs realment la gent a fora al·lucina. Quan li parlem del que fem i com ho fem, la gent no s'ho creu, ha de vindre a veure-ho. Però els que venen a veure-ho encara s'ho creuen menys. I és una cosa que ens l'hem de creure nosaltres. És una cosa que tenim aquest tresor a Lleida, que ens posa al mapa que ens fa ser reconeguts a tot arreu, que es diu Aplec. I quan expliquem el que és l'Aplec i com el fem, i com som capaços de conviure quatre, tres, quatre generacions a les colles, no? això, la colla jove, la colla més, més veterana o més familiar, clar, aquest esperit de l'Aplec és un tresor que té Lleida i és un tresor que primer ens l'hem de creure en nosaltres i després l'hem d'utilitzar perquè ens posi a tot arreu en un lloc preferent. Quan ho expliquem a fora, triomfem sempre, però és que quan ho expliquem aquí ja ho veieu. La Lara ens ha explicat el que és la pleg, ho heu vist. I tots hem dit que sí, i tots anàvem dient, sí, sí, a mi també, jo també. És això, això és l'esperit de la Avui, mireu, és l'aniversari de la meva filla, 4 anys. Quan ve la meva filla, la il·lusió que té, perquè el cap de setmana ve la plec. i quan ve el Xavi Pérez, que porta 20 anys aquí al meu lloc, que jo en porto un encara no, i ja dic, mare meva, no he fiutut, quan veig això, tinc claríssim que l'Aplec no s'acabarà mai a Lleida. Lleida és Aplec i Aplec és Lleida. Això ho tenim superinterioritzat super tots. Penseu que a la FECOI ja fem de coses eh? durant tot l'any, organitzem molts actes, fem moltes coses i posem el millor del, del que podem de part nostra, dedicant-hi totes les hores dels voluntaris, buscant els nostres sponsors, buscant la gent que ens ajudi a tirar els projectes endavant però això de la PLEC no funciona, eh? si no és amb vosaltres. El gran èxit de la PLEC sou els collistes, sou les colles que heu vingut tots els anys a la Setmana Cultural i continueu venint, i també les colles noves que veig per aquí, que me fa molta il·lusió que hagueu enganxat i que hagueu vingut i que participeu dels actes que fem a la FECOI. Això és lo important, que 13.500 13 persones a Lleida siguin capaces de conviure un cap de setmana al recinte de la Plec, amb aquesta harmonia, aquesta convivència, aquestes ganes de passar-ho bé, que no tinguem problemes, que anem tots a una i que realment a Lleida sapiguem fer un oci i una festa com aquesta. Jo agrair sincerament també les aportacions de les institucions. Penseu que sense elles tampoc podríem tirar-ho endavant. Són moltes les coses que ens ajuden a fer-ho. Nosaltres estem al davant, però al darrere hi ha moltíssima gent. Agrair molt a l'Ajuntament i a l'alcalde que avui ens ha acompanyat perquè sense ells la infraestructura tampoc seria possible. És molt bonic arribar el dijous, tindre la colla preparada, el toldo ficat, que la central de compres us deixi el carro amb tot el gènere allà davant i vinga, anem a fer plec. Però al darrere hi ha molta fenya, hi ha una setmana de logística increïble perquè tot estigui a punt i quan acabem la plec i el diumenge marxem derrotats a casa, encara hi ha una altra setmana de feina per tornar-ho tot a lloc. És com una miniciutat el que muntem a la PLEC. I gràcies a tots vosaltres funciona i cada any funciona més bé. La nova Junta, renovades il·lusions, de veritat, per tirar endavant, fer-ho més gran i que continuï sent un marc de convivència com ha set aquests anys. Jo res més, agrair-vos a tots ja d'entrada la gran convivència que farem aquest cap de setmana a la PLEC i molt bona Aplec a tothom.